Això són gent... Per nosaltres és un honor tenir artistes de la seva talla al nostre municipi i ens honora avui poder inaugurar aquesta exposició amb aquests quadres que ja a simple vista diuen tant i expliquen tant. Molts el coneixereu, el Jaume és una persona amb una llarga trajectòria sempre vinculat al món de les arts plàstiques, el seu tarannà inquiet l'ha portat a provar la pintura, l'escultura, el dibuix, tot. És un artista sense límits, no? Fins i tot m'han arribat a comentar que alguns efectes especials per algunes pel·lícules i un anunci de Freixenet en el seu... Bueno, anuncis molts. Per això, i fins i tot el teu art també ha travessat fronteres, fins a Austràlia. Has arribat a anar, passant per Sabadell, a tot arreu, però això vol dir la talla del Jaume, no? Un gran artista. I ara, recentment, durant 2 anys i mig, has estat fent 56 àngels a la Sagrada Família. Jo no sé si és del que estàs més orgullós, però ja et puc assegurar que per nosaltres és un honor tenir un artista que col·labora i contribueix a una icona com és la Sagrada Família. Aquí és obra que he recollit, que he anat fent durant 2 anys, aproximadament uns 2 anys. Ja veieu, tot això són peces que les he viscudes jo. Això és de Lluc, que hem estat a Lluc, la Peixera, això és Castellseràs, que també hem estat allà de vacances. A dalt hi ha una colla de personatges, de retrats, que hi ha algun que és bastant dolent, bastant dolent. A vegades es barallem, però són bona gent, en realitat són bona gent. A dalt també hi ha una colla de retrats aquí, no? I aquesta l'obra. Escultures que han fet.